Crea- He creat un qüestionari de prova sense temporització, però això sí que ho tenim normalment, la temporització des de fins a qualificació sense categoria perquè posarem la qualificació a la tasca amb element de qualificació amb ID EH, el que sigui. Pàgina nova a cada pregunta, però això després es pot canviar. I mètode de navegació lliure. O sigui, poden anar cap enrere, anar a la quarta pàgina directament, etc. Respecte al comportament de la pregunta, sí que barregem dins de les preguntes, això es pot canviar fora, i el mode adaptatiu és que encara que eh, l'enviament és al final, a cada pregunta ens dirà si volem comprovar-la. Ja ho veurem després. I cada intent reprèn l'anterior, sí, amb les respostes que haguéssim donat abans per si hem d'entrar i sortir. Opcions de revisió totes, vale? Després de que es tanqui el qüestionari ja no el podran revisar els estudiants. Sense imatge. Safe Exam Browser, això és d'aquesta versió del Moodle, o sigui que no ho tenim encara a l'IOC. Més restriccions extres durant els intents no fem. Una retroacció global. En aquest cas s'ha enviat amb èxit el qüestionari, però podria ser que han d'enganxar una imatge per lliurar la tasca. Paràmetres comuns del mòdul. Bueno, mostra-ho a la pàgina del curs amb la restricció d'accés que he posat les mateixes restriccions d'accés que quan s'obre i tanca el qüestionari per dates. Complexió d'activitat sí, o sigui, mostra l'activitat com completada si es compleixen les condicions. L'estudiant ha de rebre una qualificació per completar aquesta activitat. Etiquetes i competències, res. Vale? Cancelo perquè ja està deixat. I ara, si anem al qüestionari, si veiem les preguntes, a medida el qüestionari, hi ha preguntes de tipus test i obertes. Vale? Hem fet la puntuació quadrada 10 per les 3 setmanes i a més hem posat penalitzacions que ja veurem en cada pregunta. Vale? A més, a les que són tipus obert, hem afegit que han de lliurar un fitxer i a més que han de posar algun text, obligatòriament. Si ho veiem, per exemple en aquesta, aquest és el text, la puntuació per defecte. Bé, permet adjuncions, adjuncions requerides una i format de resposta editor HTML i té requerit cal que l'estudiant introdueixi un test perquè l'està demanant aquí que faci un enllaç a un vídeo que han de fer. Bé, llavors, si ara entrem com un usuari normal, aquest E2 que veiem aquí dalt, anem a intentar resoldre el qüestionari. Bé, veiem aquí que pot navegar, terminar l'intent, pot anar directament a la pàgina 3, a la pàgina 1. Bé. Si no es modifica per anem a donar verdadero, és correcte, bé, i m'ha dit la puntuació que he obtingut. Si és difícil canviar aquest valor, diem comprovar aquí, no he encertat puntos para este envío, 0,60, este envío se le preocupa una penalització de 0,60 del total de la pregunta. Per tant, si jo faig aquí fals, comprovar, em dirà que està bé, però em puntua 0 perquè ja l'he tret tota la puntuació. Anem a la següent pàgina, anem fent. Doncs el target, no? Comprovar. Perfecte.
Quin és per a que s'executi l'aplicació per tota doncs el mínim, comprovar, correcte. Vale. Aquí hem de posar alguna cosa, seria un enllaç i a més un arxiu, m'ho invento, un arxiu que contindria el zip del projecte Android, però strings XML, aquí està barrejant les respostes, comprovant, següent pàgina, verdadero, comprovar, següent pàgina, aquí el mateix seria l'enllaç i el fitxer .zip, que fem el que sigui per provar, aquí igual, i fem el que sigui. Bé? Molt bé. Vale. Què veu? Ah, aquí m'ho invento tot, per anar ràpid, m'ho invento, a veure si encerto alguna per casualitat. Bé, he encertat alguna, i em diu la puntuació que tinc. I ara termina l'intent. Què veig? Doncs veig quines són correctes que no, enviar tot i terminar, bé, ja tinc un intent, però puc anar a prova del qüestionari i reintentar el qüestionari, o fer la revisió, d'acord? Fer la revisió o puc reintentar el qüestionari. Puc sortir i encara que hagi finalitzat la revisió, encara que l'hagi enviat, puc tornar a entrar perquè em dic que pot reintentar el qüestionari. I com que l'he posat que guardi el que tenia, doncs bé. Bé. Ara, anem a corregir. Si jo sóc el profe, aquí tinc intents 2, vaig a resultats, bé, i aquí tinc l'intent que encara no he avaluat. Aquest només ha revisat l'intent. El puc inclús, si ha acabat, el podria eliminar aquest. Anem a avaluar. Bé, ara estem avaluant i aquí puc anar fent. Bueno, aquesta és verdadera, no faig res. Aquesta també, puc fer un comentari en aquesta, no? Per exemple, que no, aquesta... Li dona 0. Bueno, aquí no hem de dir res, no? I en aquesta, perquè com que les ha corregit, d'aquí cap a dalt les ha corregit quan no ha encertat. Bé? Però en aquesta sí que he d'avaluar, no? Perquè no l'ha puntuat. Doncs li poso, no sé, un 1. Anem a posar-li un 1. I el comentari. Bé? S'han desatat els canvis. Torno. Sí. Aquesta, puntuació 1 sobre 1. Ja la tinc. Aquesta també la tinc. Aquesta també la tinc. Puntuat sobre 2 encara no la he... Bé, no la he... Fes un comentari o torna a puntuar. La puntuo, un 1 sobre 2, per exemple, i li dic el que sigui. Bé? Torno a fer. Pregunta 9, aquesta tampoc, l'he avaluat. Torno a puntuar. Un 2 sobre 2, li posarem aquí. Bé, doncs si ara anem parcialment correcte, tot això està avaluat. Si anem al qüestionari, anem a les qualificacions. Bé,
ja veien que té un 8/8, que ja no està pendent d'avaluar, eh? Això és un altre estat ja del qüestionari que veurà doncs, de la qualificació, no? Bé, doncs crec que això és tot.